canvi que s'està fent a Vilablareig, ens agrada treballar en xarxa i per això hem treballat amb l'espai participatiu que hem creat aquí al poble i ho hem fet per poder donar cobertura a les necessitats de la gent. A partir d'aquest projecte hem pogut fer que hi hagi gent que expliqui què és el que necessita i poder enxarxar a través de diferents empreses del municipi la participació. Des del projecte Fem Xarxa hem donat suport en la dinamització de l'espai participatiu de la gent gran, que és un espai obert a totes les persones del municipi que tinguin ganes de compartir, de reflexionar i d'implicar-se una mica amb les necessitats que veuen del mateix Vilablareig. Llavors, des d'aquest espai vam anar detectant diferents temes i les persones que tenien ganes d'activar-se i de ser proactives en aquestes qüestions hem generat algunes comissions de treball. Una d'aquestes comissions treballa tot el tema digital i llavors des del Fem Xarxa el que hem ajudat doncs, és a posar en connexió les persones de la comissió amb entitats o amb serveis del municipi i anar dinamitzant per fer diferents accions que vagin en la línia de cobrir aquesta necessitat digital de les persones. Participo i formo part de l'espai participatiu i dintre d'aquest espai em vaig apuntant a la Comissió Digital perquè és un tema doncs, molt important actualment i a més sempre m'ha motivat. Espero i animar a tota la gent que forma part doncs, de la comissió, que participin als cursos que hem fet i, no sé, i poder resoldre doncs, les inquietuds que tenen la gent i les dificultats que se li presenten al dia a dia. Estic participant a l'espai participatiu del poble per les inquietuds de la gent gran i de tothom que s'hi vulgui apuntar. I a més de la Comissió Digital, que hem fet 3 cursos d'aquests d'internet per la gent, un seria de la meva salut, l'altre va ser de tràmits a l'Ajuntament i l'últim va ser compres online. I ha sigut uns cursos molt interessants i animo tota la gent que s'apunti, el que tingui necessitat d'aprendre coses noves per internet, doncs que s'apunti a aquests cursos que estan molt bé. I el més important de pertànyer a aquestes comissions o d'accedir en aquests cursos és que després totes les inquietuds o els problemes que hi hagin es poden transmetre a les associacions pertinents, diguéssim, a l'Ajuntament, amb la meva salut, allà on sigui, no? I així es resoldran els problemes. El Tecnoateneu, com a espai obert on ens trobem gent que estem aficionats a la tecnologia, doncs aquest espai ens ha donat l'oportunitat de conèixer gent del poble i obrir-nos a Vilablareig, que poder la gent no ens coneix, que aquest és un espai on fem cursos, on intercanviem el coneixement i que sapigueu tots que els dijous a la tarda estem aquí per qui convingui i per el que necessiteu. I convidem a la gent també a participar en els cursos que estem començant a preparar per l'any que ve, també de temes que poden anar bé la gent gran.